A Sants Montjuïc ha nascut una nova iniciativa per impulsar el comerç tradicional i únic, com aquest celler amb vins de tot el món. Singular Shops compta amb la col·laboració de totes les associacions de comerciants del districte i pretén atraure turistes i clients de tota la ciutat als eixos comercials de la zona. O sigui, jo crec que hi ha molts punts amagats i gent que no ha donat mai una publicitat al seu producte Singular, i llavors ho sap doncs, molt poca gent, no? I llavors una mica era això de treure la gent cap al barri nostre i, a més, bastants més comerciants que potser pensin que quan volen posar una botiga, doncs vinguin a Sants a posar una botiga Singular. Aquesta iniciativa ha estat molt ben rebuda pels botiguers, que veuen com es recompensen els esforços que han fet per tirar els seus negocis endavant. És el cas de la sabateria Mates, que fabrica calçat a mida des dels anys 40. Fa il·lusió perquè és una cosa de barri, que és, nosaltres sempre diem que les nosaltres són les millors sabates de Sants, i és així. I a part que és un impuls a les indústries petites que lluitem contra les grans magatzems o les grans marques, perquè els estrangers sàpiguen que aquí se segueix fent les coses com abans, no? I llavors això crec que és important pel barri i per Barcelona, evidentment. De moment, el distintiu de Singular Shops només identificarà una vintena de comerços, però la intenció és estendre-ho per altres districtes de la ciutat.